el que ens reuneix i el que ens ajunta a tots és la inquietud, la inquietud de veure tot això vell, de veure les coses buides, brutes, i una mica ara ja el punt d'inflexió és que arriba a ser perillós. I el que volem fer, doncs, és, o el que estem fent, és una mica reunir-nos i parlar entre tots a veure què és el que podem fer des de la nostra humil posició. I d'aquí, doncs, hem anat reunint-nos, ens hem anat constituint en tres grups de treball i la intenció és continuar en aquesta línia fins allà on podem arribar. Hi ha un grup d'habitatge, hi ha un grup de sensibilització, carrers, i n'hi ha un de comerciants. Aleshores, la idea és que cadascú d'ells, a part i en conjunt més endavant, doncs, faci propostes, miri quina és la solució més factible que puguin tenir i després la idea en general és proposar-ho a l'Ajuntament i consensuar a veure si podem fer alguna cosa en concret o no. A veure, en principi els edificis són buits, vells, hi ha una part del barri doncs, que no hi ha molta activitat i això afecta molts comerciants i potser de vegades, en moments puntuals, una mica la brutícia que pot haver-hi. I això doncs, ens inquieta a tots i ens preocupa. Hi ha un moment en què la seguretat fins ara no ens havia preocupat massa, però clar, si comencen a derrumbar-se i a caure, doncs és perillós. De fet, hi ha algun cas d'algun ferit o d'alguna persona que ha estat afectat per algun tros d'edifici. Per part de l'Ajuntament sabem que hi ha la voluntat, que hi ha la idea de treballar-ho conjuntament, però no, ni ens hem reunit, sabem de la seva intenció, però... I sabem certament de que proposen que hi hagi un tècnic extern a l'Ajuntament que faci una proposta concreta d'incidència en el barri, però per damunt d'això nosaltres no podem esperar tècnics. Hi ha persones que no estan visquent a casa, hi ha comerços que estan en situacions bastant precàries, hi ha la deixadesa i la solució no és damunt de la taula. La reforma integral té que ser-hi de forma imminent i total i absoluta. Llavors el que ens trobem és de dir, per un cantó nosaltres ens queixem, per l'altre cantó nosaltres proposem. Una mica tal i com deia l'Àlex, la nostra idea és agafar i ja no només queixar-nos, sinó fer propostes concretes. Llavors sabem que tampoc ens va massa res a favor. Aquesta setmana mateix doncs, hi ha hagut un decret que ha tombat el PP, no? que és el fet de poder multar bancs o de poder incidir en aquesta part de pisos buits, però per damunt d'això sí que sabem de que algun tipus de cosa hem de fer-hi. I es tracta de començar a parlar de prioritats. Volem arreglar un firal, volem arreglar Olot, volem arreglar tota una sèrie de coses, però per arreglar tot això totalment necessari i absolutament imprescindible, no cal que abandonem tota la resta. I llavors, evidentment, doncs, a part de la proposta, sí que tenim molt clar que farem un pas més, a part de seguir-nos reunint, i aquest divendres convoquem a tota la població que se senti partícipe o que s'estimi aquest barri vell, que es concentri davant de l'església de Sant Esteve, a la plaça Rector Ferrer, divendres a les 8 del vespre, perquè trobem que és imprescindible seguir treballant tots i totes per dignificar aquest barri. No és en contra res ni contra ningú, sinó que és a favor del barri i pel barri. Però sí que volem començar a proposar-ho i això, evidentment, doncs, jo crec que en les pròximes setmanes sí que podem presentar alguna cosa concreta. De totes maneres, és curiós que veïns, veïnes, comerciants, jubilats, jubilades, haguem de proposar nosaltres. Jo sóc de tot menys tècnic en aquests aspectes. Si realment un pastisser té que proposar això, potser és que el problema és més profund del que ens plantegem. Sí que es planteja tota una sèrie d'accions, d'activitats pel cap de setmana, pel turisme, perquè la gent vingui i se senti benvinguda. Considerem que és molt, molt vàlid, molt lícit i molt necessari, però les persones que vivim i treballem aquí el dia a dia necessitem un objectiu, necessitem una integritat, necessitem un futur, perquè el present doncs, és deixadesa i és buidor, i és tàpia, i és tancament, i és oblit. Llavors, ens sentim defraudades. Però no és una qüestió que vagi només amb la qüestió política, sinó que és una qüestió social i és comuna i compartida en tots els estaments i tota la societat olotina. Té un problema i o hi posem remei o aquest problema serà pitjor, perquè d'aquí 4 dies és que, no sé, us imagineu unes festes d'altura sense les places, totes les places plenes? És qüestió de temps, no? Que vagi caient i es vagi ensorrant això, si no hi fem res i no hi posem de la nostra part tots i totes. La valoració, el seguiment, doncs tenim veïnes i veïns totalment preocupats per això, perquè no estan a dintre les seves cases, no poden accedir-hi,
i evidentment això comporta una intranquil·litat. Vull dir, estem parlant de que, o sigui, la situació personal de cada una d'aquestes persones és diferent, però estem parlant de que hi ha persones que tenen dificultats de mobilitat, estem parlant de persones de diferents edats, hi ha persones que són grans i evidentment això comporta realment una problemàtica diària de no poder estar a casa teu i de no saber quan hi tornaràs. Vull dir, i llavors et trobes que un dia al matí arribes al barri o un dia al matí t'aixeques i et trobes un carrer tallat. Sí, el carrer Alta Maduixa perquè està tallat avui, és que ningú ho sap, ni no ho deixa de saber. Llavors, bueno, és una qüestió de seguir parlant de coses superinteressants, però està bé que parlem de la variant, està bé que parlem del Firal, està bé que parlem del Correbous, però què passa amb el barri vell? Quan i de quina manera? I mentre això estigui damunt de la taula, hi ha un grup de veïnes i veïns que estem disposats i disposades a seguir-hi treballant fins que això se solucioni. I sabem que no és ni fàcil ni que serà una qüestió ràpida, però és que necessitem una resposta total i integral i imminent. I que estigui consensuada amb els veïns, veïnes i amb els comerciants. És que no és tan difícil. O sigui, ens estem plantejant de fer un firal nou que val 3,5 milions d'euros, que jo no dic que no sigui necessària, és absolutament necessària, però és que al final, de moment, no hi ha persones desallotjades, no hi ha esfondraments, no hi ha una situació de deixadesa, no hi ha una situació de brutícia. Potser ens hem de plantejar quines són les prioritats. Estem demanant un model de ciutat consensuat, estem demanant una prioritat per un barri. I el barri comença el Carme i acaba el Firal, segurament. Llavors, està molt bé que la plaça Mercat estigui arranjada, està molt bé que el carrer Sant Rafael funcioni, està molt bé que el Firal tingui un projecte de futur, però quin projecte de futur té la plaça Can d'en Mas, quin té la Pia Almoina, quin projecte té la plaça del Carme, quin projecte tenen el carrer dels Sastres, i fins que no hi hagi una reforma integral absoluta que vagi amb tot això, aquí no tenim cap tipus de solució, estem fent pedaços damunt de pedaços.